Hola, ara em trobo a la partida de Mary Moon, una de les partides més actives que hi ha a tota la ciutat de Lleida, tota l'Horta de Lleida. I estic amb la Marta Saureu. Hola. Hola, bona tarda. Hola. Amb la Montse Terrats. Amb el Josep Sastre. Hola, bon és. I amb el Josep Perea. Val? I ara el que anàvem a mirar una mica és el tema que tu m'havies dit que aquí teniu una mica de vandalisme. Doncs sí, estem en una zona que queda bastant apartada dels camins i desgraciadament som punt de que vinguin les colles a fer vandalisme directament, perquè si feu un cop d'ull veureu com directament ens arranquen les papeleres, que no sabem bé per què es poden utilitzar, els bancs els han arribat a arrencar de terra, que estan clavats, i els trobem repartits a qualsevol lloc. Aquella està a la pista, quan el seu lloc fora cap aquí, ne falten un parell, que algú se'ls ha endut. Si acabem de fer el tomb, veuràs que hi ha botelles, vidres, trobem de tot, que ara tenim que limpiar-ho tot. El pagès de ferro, que és una estructura que vam fer per una carrossa, que n'estàvem molt orgullosos, perquè era una mica el símbol de la partida de Mary Moon. Quina alçada tenia? Pues ben bé 2 metres, 2 metres i mig. I només queda pues, la part de... Sí, el que no hem pogut arrencar perquè està clavat en formigó. Davant també hi havia una altra papelera, també se l'han endut, bueno, la valla mos l'han destrossat, és continu. Llavors et desesperes molt perquè puges aquí, et fas un fart de treballar, ara hem de tornar a limpiar-ho tot per la festa major, i ningú ens garanteix que aquesta nit tornen a vindre i mos tornem a trobar alguna gamberrada. De moment el que estem fent és que hem invertit, doncs mirem, nos hem gastat uns diners en instal·lar una alarma amb càmeres de seguretat per, si més no, dissuadir a la gent que vingui aquí a fer destrosses, perquè la porta aquesta també ja no sabem les vegades que l'hem hagut d'arreglar, d'intentar obrir el pany, i és que ja no sabem què més fer. Vull dir, demanem ajuda a la urbana, als Mossos, als veïns, de que si veuen algun cotxe estrany, però és molt difícil, vull dir, simplement... És desesperant. Clar, és que dir, com a... tampoc no us ve aquí fer cap ronda, no? No, ells te diuen que sí que van venint, però entenc que pues, suposo que tenen més feina a Lleida ciutat, però no sabem. La veritat és que comencem a estar molt desesperats. Vull dir, ja... Des d'aquí reivindiquem... Jo reivindico que som de Lleida, que paguem impostos igual que a Lleida ciutat, i que per favor, que la policia local, que vingui de tant en quant, els Mossos, el que sigui, però que mos ajudin, perquè és que no podem més, ja nosaltres no podem més. I ara, amb alegria i amb il·lusió, intentant arreglar-ho tot, perquè clar, aquest cap de setmana... Això s'ha de convertir en un lloc que quedi preciós i bonic per fer la festa major i que els veïns puguin gaudir d'aquest espai que amb molt sacrifici hem anat fent. I pujant la gent aquí a regar, hem intentat plantar plantetes, però no podem. I ara, de cop, hem de córrer perquè dissabte això quede digne per rebre a les autoritats municipals. I els que també estan a darrere de la festa, bueno, de la festa major, la festa de l'Horta, perquè aquí una cosa és la festa major i l'altra cosa és la festa de l'Horta, que ja és coneguda per arreu, que bueno, vosaltres m'explicareu, això també ho heu d'organitzar per dins i per fora. Sí, sí. Aquí fora munteu unes carpes. Sí, m'entenc, perquè hi ha... al festival hi ha dues parts, hi ha la part musical i artística, que hi ha teatre i música. I la part del Tiberi. I després la part d'això del Tiberi, que se fan plats típics de l'Horta. Ja boníssims, una... boníssims, bueno, perquè ja hem estat. Tu vas estar i ja ho saps, no? Pues a veure si ve més gent. Hem d'animar la gent. Sí, perquè és una festa molt bonica que es fa aquí i, bueno, de fet, ja és molt coneguda, però... encara hi ha molta gent que no ho coneix. Bueno, es coneixien tots el Senglar Rock perquè venia de fora i muntaven aquí el Senglar Rock pagant una milionada els senyors de l'Ajuntament. Aquí ens paguen 4 duros perquè és així. O sigui, hem de fer les coses amb molt esforç i molts anys per ficant diners nosaltres, la butxaca. Perquè no hi creuen en la festa. Igual que ha passat amb el Festinoval, no? El Festinoval ha mort. Sí, sí, sí. Per culpa de les institucions, està clar, i era un festival molt bonic, vull dir que estava molt bé per Sant Joan. I han passat 10 anys i han plegat, nosaltres portem 8, esperem arribar als 10, perquè igual no arribem. Vull dir, sí, igual ens cansem abans, però bueno. No, vindré bé bastanta gent. El que passa és que nosaltres des d'aquí també convidem a la gent a que vingui. És que quin dia és el dia de l'acte? El 28 i 29 de juliol. A més, és que està molt bé, vull dir, tu que has estat ja ho saps. Sí, vull dir, que
No, no, jo convido a tothom que vingui. És un tastet perquè proves menjars d'aquí, tot sí, està fet amb, si amb menjar d'aquí, especialitats d'aquí. Amb la força de la gent se n'enteren els senyors polítics i ens ajuden a projectar aquesta festa fora de Lleida, perquè és una manera de vendre Lleida també i de vendre l'Horta de Lleida, perquè és trist, ens tenen abandonats per tot. Això t'anava a dir, Josep, us sentiu vosaltres abandonats? Molt, a l'Horta molt. I això que jo no vic a l'Horta, perquè ojalà pogués vi... De fet, no hi vic perquè no m'han deixat viure, així de clar. Perquè no m'han deixat construir, no m'han deixat perquè hi ha les normes que hi ha. La llei de l'Horta, Vale, i no, ara diuen que la canvien, a veure, no sé, amb els canvis si podrem fer alguna cosa. Però... Vam estar parlant fa un any d'això, tu sí, i jo, sí, i encara estem igual. Sí, sí, igual, no? Doncs pues veus. I, no, i és molt trist, perquè l'Horta és un potencial, vull dir, s'ha d'anar a conèixer fora de Lleida, perquè és molt bonica. No, a més, és un valor afegit que té Lleida. A les nits d'estiu a l'Horta són fresques a tope, i això no ho sap ni la gent de Lleida, molts, vull dir, se queden a Lleida xixerrant-se per allà, a les terrasses, no? Quan podrien vindre aquí, o aquí, o a un altre lloc, no? De l'Horta, perquè s'està molt fresquet, però, bueno, què hi farem? Vull dir, és el que passa. En aquesta vida el que manen són els vots, i aquí hi ha pocs veïns, doncs aquí és com si no existéssim, és així de clar. Quants veïns més o menys sou aquí a la partida? Quantes cases deu haver? Unes 100, no? Unes 100 cases, sí. Bueno, sí, unes 100 cases. Ara fa una mica de caloreta, que us sembla, si entrem a dins? Eh? I així veiem els vostres preparatius, perquè tot i s'ha de dir que s'està preparant. Sí, per tant, nosaltres veurem... Però, sí, sí, no, no, però veurem com estan els preparatius, que no ho veurem vestit, que jo ja aviso. Ho veurem tot vestit. Som-hi. Això també és cosa de vandalisme, aquesta porteria que tenim aquí. Bueno, de fet, al darrere tenim unes canastes, bueno, que eren canastes, ara ja no hi ha, no hi ha ni els aros ni els contrapesos, perquè també els han mangat. Això suposo que la van trencar i s'han emportat un tros només, les potes del darrere, i això, mira, ens ho han deixat aquí d'adorno. Ho intentarem arreglar, ho apedaçarem, com sempre. Montse, tu prepares o te n'encarregues del tema de les carrosses? Bueno, entre tots bueno, entre ho fem tots. Sí. Aquí està claríssim que entre tots ho fem tots. Però sí, el bueno. Que passa que mira, que jo m'he donat aquí per l'espuma i vinga, la Montse bueno, l'espuma. A tu t'agraden aquest... Bueno, però és sí, ben bonic. Fem les cosetes, o sigui, la carrossa, l'estructura, el de soldar, i així ho fan els soldadors, que tenim aquí una bona colla de soldadors i que en saben força. I nosaltres, les dones, com si diguéssim, que tenim més paciència, doncs fem les adornets. Aquest any, doncs, com que anava d'honor... Anem-los a veure, sí. M'ho expliques, perquè... Déu-n'hi-do, sí, Déu-n'hi-do. Anava d'honor i mira, doncs han fet... Doncs, les, la... D'or, tomateres, després allà tenim els carabassons, amb les flors del carabassó... Goita, aquí tinc una col. Sí. Ah. Després també vam fer mongetes. Què més vam fer? Mira, aquí hi ha una mongeta. Ah, sí, les mongetes. Ah, sí. I després, evidentment, vam fer un jardinet també, amb floretes. Un jardinet amb floretes i venga. I el Mari Montenc. Això, i el senyor. Veure, sí. Veure. I la canalla també ens ajuda, perquè les tomates així ens ha fet la canalla. Se fiquen aquí amb el paper i la cola d'empapelar i venga, i van fent formetes. Deu formar part d'una de les activitats. Ah, això mateix, és una activitat d'hivern. Molt bé, i aquest presenteu-me'l. Aquest és el nostre pagès d'espuma d'aquest any, que ara, bueno, ara el veieu així, que està vestit d'obèlix perquè el vam transformar per carnaval. Però era el nostre pagès, com si diguéssim, el nostre pagès que anava amb un barril perquè no, el pobre s'ha quedat sense un duro i portava un barril i llavors pues, l'única solució que li quedava era fer l'hortet per poder subsistir. I així estem. I el Josep, que també ell és un dels artífices de... Sí, aquí, ja, com ha dit la Montse, tots ajudem a tot. No hi ha ningú que s'encarregui d'una sola cosa. Els que estem a la Festa Major suem per l'Horta Roc, suem per fer carrossa i suem per tot. Realment ens desvivim per pujar aquí i que surtin les coses. I quan arribes aquí te trobes que o t'han forçat una porta o que t'han mogut un banc... o que ens van mig tallar un arbre que allà al fons també un dia ens el vam trobar mig tallat i clar, tu puges aquí amb tota la il·lusió del món a fer coses i t'emportes la desil·lusió de tu han enviat tot a Norris doncs, i no és agradable però bueno, tot i amb això continuem pujant, continuem ficant il·lusió
i intentant tindre l'esperança o mantindre de que arribarà un dia de que ens ho respectaran, el nostre santuari o dieu-n'hi com vulgueu. Ah, al final tindreu que fer guàrdies, muntar guàrdies, sí. per bueno, de moment ja han ficat les càmeres aquestes que amb mòbils amb internet estan connectades i podem mirar a veure qui puja i qui no, i a veure si així podem tindre una mica més de control sobre això, perquè ja realment no sabem què fer. I aquest cap de setmana tenim la Festa Major. Sí. De veritat, és de lloar que sou una partida, que sou poca gent, però tots implicats, això sí que s'hi ha de dir, tots, de la partida i els simpatitzants de la partida. Sí, no? Bastant... És poca gent, però tota la gent sí. Com una pinya treballant. Hi ha d'altres llocs que potser és més gent i ho tenen més complicat, a l'hora de... Jo crec que també hauríem de fer una crida a gent de la partida, que hi ha gent que li costa pujar, hi ha gent d'aquí de la partida... És el moment de fer la crida. I jo crec que s'hauria de fer una crida a aquesta gent de que, sisplau, que pugin i que aquí seran benvinguts i feina en tindran segur. Perquè, sí, sí. No. Perquè encara que vinguem a treballar, ens ho passem sí, molt bé. Vull dir, s'ho perden, ells s'ho perden, els que no venen s'ho sí, perden, sí. Això, perquè encara que treballo, l'ambient que hi ha, bueno, ens ho passem molt bé. No, i és una pena que no sou gent jove. Sí. Sí. Una cosa que m'agradaria destacar, que a nivell de Comissió de l'Horta també ens preocupa molt, és que la gent cada vegada costa més que participi de les coses que prepares. Abans, suposo que com que no hi havia res, doncs la gent quan fes una festa major s'hi volcaven, ja no a preparar-la, sinó a gaudir-ne. I cada vegada està costant més el que la gent vingui a gaudir del que prepares, tant aquí com a la resta de partides, i suposo que als barris els hi deu passar el mateix. I llavors el que diu el nen té una mica de raó, bueno, el nen, és que com que és de casa, el que diu el Josep té raó, vull dir, nosaltres ho preparem i ens fa molta il·lusió que vingui la gent a gaudir de tot el que es prepare, i a vegades te'n penedeixes de sàpiga que hi ha torres que no poden vindre o són molt grans, o... i voldríem que la gent... trenqués aquesta mandra que els hi fa i ara la calor puja aquí, perquè és el que acaba de faltar, el que la gent participi de les coses que es preparen, que al fin i al cap ho fem amb molta il·lusió i amb tot la el que... La il·lusió se us note. Sí. I alguns premis heu guanyat, perquè jo estic no, aquí veient... No? Ah, anava a dir, jo veig aquí molts guardons. Expliqueu-me. No n'heu guanyat cap? Sí, a la partida hi ha vinllaires i hi ha gran tradició de la botifarra. Gran tradició de la botifarra. I ara doncs, bueno, estàvem fent neteja de trofeus i començant a fer recompte, perquè doncs, aquí per la Festa Major es fa el concurs de bitlles i el concurs de botifarra. I llavors doncs, bueno, hem de preparar els trofeus que se'ls donarà als que guanyaran. La Festa Major què serà? Dissabte, diumenge? Sí, dissabte i diumenge, tot i la crisi, tot i el no tindre ajuts i tots els problemes que tenim tots, intentarem conservar tots els actes. I diguem, fes més 5 cèntims, ara ja m'has dit el concurs de bitlles i el concurs de botifarra, què més tenim aquest cap de setmana per vindre aquí? Doncs a la tarda tenim la xocolatada i animació per la canalla de la partida i després fem un sopar de germanor. Sí, fem un sopar de germanor que naturalment preparem nosaltres i després fem un ball amb una gran orquestra i grans amics nostres ja de tots els anys que fa que venen. I el diumenge, a part de les bitlles i la botifarra, fem l'aperitiu aquí, el fem molt a gust entre veïns i amics, i a la tarda fem una mica d'escalanifi, concurs d'escalèxtric i el ball de fi de Festa Major. Concurs d'escalèxtric, eh? Sí. I què tal? Bé. Hi ha participants? Sí, hi ha participants? Sí, agrada. Hi ha un sector de canalla que els hi ha, i de papàs. I de papàs. Sí, sobretot els papàs, sí, no? Sí, sí, hi ha un parell de pares que són molt aficionats a l'escalèxtric, a casa tenen pistes i llavors se brinden a pujar les pistes aquí i gràcies a ells se pot fer aquest concurs. Sí, tot sí. Ho fem així una mica d'anar per casa. Quan es va a les festes majors de l'Horta, és això, que et trobis com a casa. Sí, sí, sí. Que et trobis com sí. A casa. A mi sí, no sé. Josep, el Festival de l'Horta, quants dies és aquest any? Quants dies serà? Dos. Havien set tres abans, però per motius de quartos s'han de fer dos. Perquè eren massa grups. I aquest any, pues... fem igual que l'any passat, ja... T'animaràs tu també a tocar? No, que... Bueno, igual, a la tarda, el dissabte, igual sí, perquè toca un nebot meu, i a lo millor sí. T'hagués dit no que,
fer portar la guitarra i, no, i alguna cançoneta. No, no, ja vindrem, ja vindrem. Pues aquest any, bueno, volia dir que aquest any l'animació infantil que tenim a, la farà el Magí Valls, el Fat Revolution, ¿vale? Que és un gran pallasso i que tenim, vamos, hem tingut molta sort que vingo a la Festa Major, no? O sigui que aquest dissabte convido a tots que vinguin perquè disfrutaran amb el Magí aquest dissabte. I el festival, encara ens queden coses per tancar, per exemple, la tarda, havia de tornar a vindre la comunicativa, però no podem vindre perquè hi ha actors que no hi són. Llavors ara estem mirant de portar una altra cosa, però per la nit tenim, lo de la nit i el diumenge ja ho tenim, que està per aquí, perquè no me'n recordo de tot. Tenim a la nit tenim Superglue, Sherpa i Dead Celebrities, i després diumenge tenim la tarda jove, que és la sisena, el sisè any que es fa, que hi ha aquest weekend, Tremendo Rap, Imperial Stru, i després del sopar tindrem un concert dels Pastorets Rock el diumenge. Va, una cloenda a lo grande, este any. A lo grande. Vale. M'he fixat, sí, que amb aquest programa, aquí, teniu el cap del... Sí, bueno, és que això vol... Té una mica de sentit aquest any. Bueno, l'any passat... Aquest cap? Cada any intentem que els cartells i tot tinguin una mica d'història, no? I, doncs és de precisament de la figura del pagès de, sí, fora que us han... I aquest any té dos històries, bueno, perquè si us fixeu el fons és negre i és perquè l'any passat ens va deixar un company que, bueno, us va deixar... Pues entre la festa i el festival va morir, no? I era un home pues, que estava molt implicat, i llavors pues, hem pogut... Encara estem una mica de luto, no? I en negre i tal, i després pues, ja el Nino representa també pues, una mica les dues coses, que el Nino ja no hi és, però tampoc hi és el Pinós, no? Vull dir que marxa, no? És pues un cartell amb molt sentiment. I sempre intentem que tingui... Nosaltres, cada vegada que veiem un cartell, pues, ens recordem de les coses, no? I està molt bé, això. Bueno, pensem que està bé. Que... No sé, no, no... Encara que sigui una cosa perquè la gent se n'entero de lo que fem, vull dir, s'ha de fer... Suposo que ha de tindre una ànima, no? Tot. Sí, sí. Penso, perquè fer un cartell amb quatre lletres i quatre colors... Però és el que et dic, aquí és com a casa, que tot ho feu amb sentiment. Ho intentem. I les activitats durant l'any? Durant l'any, quin tipus d'activitats? Prepareu per la canalla, pels grans, per tothom. Quin tipus d'activitats es fan? Home, la major part procurem que siguin dedicades a i pel local. Intentem que tot el que fem sigui amb una finalitat. I poques coses han fet allò perquè sí. Per exemple, el que diu ell, el treballar l'espuma, l'escaiola, tot això aprofitem el moment de confeccionar la carrossa, ella ens guia una mica amb com fer-ho i ja aprofitem perquè tothom qui vulgui i sobretot la canalla... Llavors a l'hivern ja sabeu el disseny, ja sabeu com serà. Sí, després hem de córrer igual a l'última hora, l'última nit, acabar-la de pintar, però sí. I després pues, treballem molt al tema de conservació del medi natural de fora, amb el tema del jardí, dels arbres, pues, els nens ens han ajudat a plantar arbres, els nens saben el que és arrencar... És una forma de conscienciar-los, no? Sí, vull dir... Sí, ara ens estem plantejant de grafitejar el local, pues segurament serà involucrat amb algun altre tipus de taller que podrem fer. Llavors aprofitarem el treballar la pintura i el retrat i pintarem el local. I amb tot li busquem una finalitat, perquè la gent s'involucra més, ho faci més il·lusió i tots aprenem a... Jo he après molt, gràcies al local. Val. Doncs... Moltes gràcies per deixar-nos entrar a la vostra partida, al vostre local, sobretot, perquè és entrar a casa amb els plats per fregar, no? Sí. Com us hem enganxat avui. Sí. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. I que les crides serveixin per algo, us puguem ajudar a donar aquest suport. Moltes gràcies. Gràcies a tu.